Susana no aparenta tindre 43 anys. La seva vida ha transcorregut entre Espanya i Bolívia, on va néixer. Viu a València des de fa 16. Així ha tingut 4 dels seus 6 fills. Mare de família nombrosa. Ha intentat treure's la documentació per a regularitzar la seva situació al país 3 voltes, però mai no ho ha aconseguit. A la hora de pedirnos los requisitos, el gobierno no son reales, o sea, son cosas que no podemos cumplirlas. ¿Qué más quisiéramos estar cotizando y no ser invisibles para la sociedad y para el sistema? Les persones migrants en situació administrativa irregular han quedat excloses de l'ingrés mínim vital aprovat pel govern esta setmana. Felicitem la mesura presa pel govern, però recalquem la importància de que cap col·lectiu quede fora. En aquest cas, pel requisit d'un any de residència legal a l'estat espanyol, queden fora totes les persones immigrants en situació irregular. I en la nostra comunitat estimem que són al voltant de 50.000 persones. El que passa és que és una norma totalment insuficient perquè clarament deixa fora la possibilitat de rebre aquest ingrés mínim i vital de persones que estan en situació irregular a l'estat espanyol. I què passa amb la renda valenciana d'inclusió? Poden rebre aquestes persones aquesta ajuda del govern autonòmic? Continuem tenint el problema administratiu i burocràtic de que els bancs no aperturen comptes corrents per a poder cobrar-la o l'aplicació informàtica deixa fora que també aquestes persones puguen tindre aquesta renda valenciana d'inclusió. Les entitats socials tenen clara quina és la solució per a aquest col·lectiu. És precís, és necessari un procés de regularització per a que aquestes persones puguen tindre accés a dret. Estem demanant la seva regularització, que puguen tindre un permís de treball i tampoc ha sigut possible per ara aconseguir aquesta regularització. Per tant, persones que es queden sense un permís de treball i sense un ingrés mínim vital. Sí que podran cobrar aquestes ajudes les dones migrants en situació irregular que han sigut víctimes de violència de gènere i les persones sol·licitants d'asil o víctimes de tràfic de persones.